Mireu, mireu, és un pallasso. Oh, no, si és una televisió. Una papallona... s'ha convertit en una bossa. Aquest peix peixet... en realitat és un ocell. Una tassa. Que no, que és una banyera. Aquest elefant... és un globus molt inflat. Un ànec... que és una nena. Cargol trau banya. Ai, no, si és una serp. Quin vaixell. És una banyera. Una papallona de colors que es converteix en una fada. Peix, peixet, i és un ocell. Un ànec molt bonic, que és una foca amb una pilota. Un altre cargolet, que és un caminet que ens porta cap a casa. I un peixet, que és un pop, pop, pop. I un pallasso, que és un escenari de teatre. Papallona de colors, que es converteix en una princesa. I un peixet, que es converteix en una sirena.